I els sindicats de la Policia Nacional denuncien que l'aplicació de la nova directiva de seguretat als aeroports ha provocat el caos aquesta Setmana Santa a Sant Joan. Expliquen que s'arribaren a acumular fins a 5.000 persones mentre un sol funcionari comprovava els passaports. Són imatges de dissabte de matí a l'aeroport de Sant Joan. Hordes de turistes que venen a Palma per passar la Setmana Santa fan cua per poder passar el control de seguretat. Al davant, a vegades tres policies i a vegades un, segons el torn, són els que comproven passaport a passaport qui compleix els requisits per travessar el pas fronterer i entrar a territori espanyol. Diuen que a la cua els turistes s'acuben. El problema al que nos enfrentamos es que existen tres cabinas en la zona de salida, solo dos cabinas en la zona de llegada. Estamos hablando de una afluencia de tráfico en una mañana en la parte de llegada, es de a lo mejor de 4 o 5.000 pasajeros que no caben directamente en el túnel y deberían ampliarse con otra terminal que tienen abandonada y añadir bastante más funcionarios. La Asociación Sindical de Policía denuncia que faltan más policías y mejoras en las infraestructuras. Aumentar los funcionarios públicos que tienen que ejercer sus funciones en el aeropuerto de San Juan y efectivamente en tercer lugar AENA debería colaborar ampliando las terminales. Tot per la posada en marxa de la nova directiva de seguretat als aeroports. Abans la policia invertia una mitjana de 3 segons per turista que entrava al país. Ara han d'escanejar cada passaport i en necessiten 20. Per això les cues que s'acumulen són prop de 7 vegades més llargues que fa només 15 dies. Aquestes cues han arribat fins a la premsa britànica. Per exemple, la notícia del diari Daily Mail ha tingut tanta repercussió que s'ha compartit més de 1.600 vegades i els usuaris han fet prop de 2.000 comentaris.